Membres de l'associació pessebrista de Blanes s'afanyaven a enllestir els detalls del pessebre gegant que presidirà la ciutat a partir d'aquest divendres al vespre. Els treballs es feien dijous al matí. Uns 8 membres de l'associació són els que s'han encarregat de donar-li forma. Per fer-lo, s'hi han estat gairebé una setmana. Som un grup de pessebristes que entre tots ho fem tot. Tothom porta una idea i altra, les acoplem. Aquesta és la filosofia de tot el grup. Cada un aporta la part que més li agrada o millor sap representar-la. Com cada any, el pessebre vol representar una de les zones emblemàtiques de Blanes. Representa el Turó de Montells. Seguint cap a l'esquerra, segons estem posicionats, seria el Bosc en Rabassa. I aquest és l'espai natural que vol representar. La casa del fondo de tot, de pagès, també representaria la casa de Can Rabassa, que porta el nom del bosc, o el bosc porta el nom de la casa. D'aquesta manera, amb aquesta feina, l'Associació Pessebrista de Blanes pretén mantenir viva una de les tradicions més arrelades a Catalunya, fer el pessebre. No, reivindiquem una mica, és el pessebre en si, el que representa per la religió que practiquem, i llavors el pessebre ens sembla que és una cosa que més o menys, en el moment actual encara, significa que el poble està integrat en aquest tipus de fets. Avui per avui, més endavant no ho sé. El pessebre gegant de Blanes està ubicat al passeig de dintre, just davant l'Ajuntament. Es pot veure fins passat festes.